Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Avui no ha fet tanta calor com ahir, n'ha fet, però les temperatures han baixat en algunes zones fins i tot 2-3 graus respecte als valors d'ahir. Ahir teníem valors de 35, 37, 38 graus a les comarques més centrals i avui les temperatures més altes no han passat des de 35 o 36. A les imatges del satèl·lit Meteosat, destacar que a primera hora del matí hem tingut núvols baixos a les comarques més centrals de València, núvols també sobre la mar, però lluny de la costa de la Comunitat Valenciana, han anat escant-se. Han quedat un dia completament assolellat, apenes quedaven alguns núvols residuals baixos en punts de litoral. Les temperatures, les més altes, al voltant de 35-35 graus en punts de l'interior sud de València, interior nord d'Alacant. A la major part d'observatoris també les temperatures com ahir entre els 30 i els 34 graus, però no han pujat tant com les d'ahir i han quedat al voltant d'aixòs 32 de Petrer, els 33 d'Alcoi, els 34 que hem tingut a Otos o a Carrícola, 32 a Sueca, 30 cap al nord trobem a Segorbe, 31 al Puente, al litoral de Castelló, temperatures al voltant de 30 graus. Puntualment, en zones de l'interior, les temperatures han quedat entre els 27 i els 28 graus. A València hem tingut 29, 28 a Cullera i també a Alacant i Torrevieja han tingut una màxima de 29 graus. Demà sí, demà pujaran de forma més decidida les temperatures, ho faran ja per la nit, tindrem temperatures mínimes més altes, apenes algunes pinzellades de núvols baixos en punts de la costa, vents fluixos de xaloc, la mar molt tranquil·la i atenció perquè de vesprada les temperatures pujaran i ho faran de forma significativa, sobretot a les comarques més centrals, en punts de l'interior on no arriben les brises, al litoral també esperem que pugin les temperatures. De fet, demà està previst que puguen tocar-se els 40 graus en les zones més interiors de València i també les comarques més centrals, tant de València com d'Alacant, arribar a registres de 38-39 graus, temperatures també un poc més altes en zones de litoral, entre els 30, 33, 34 i fins i tot 35 graus, perquè bufarà una miqueta de vent del sud-oest de vesprada a les comarques del sud de València i del nord d'Alacant. Amb aquestes condicions, demà un dia molt perillós perquè fa incendis forestals, tenim el nivell extrem totes les zones més interiors de València, les comarques més centrals, al sud de València i nord d'Alacant, el nivell és molt alt, al igual que a l'interior sud de Castelló, i a la resta continua sent prou elevat. Per tant, tinguen en compte, tinguen a mà el telèfon 112 davant de qualsevol incidència. Dijous continuem parlant d'un horatge marcat per les altes temperatures, tant les mínimes com les màximes. Serà difícil dormir, però durant el dia, de nou, les temperatures s'acostaran als 40 graus a les comarques més centrals. Haurem d'esperar a divendres, a l'entrada de vents de mestral, especialment al nord de la comunitat, perquè comencen a baixar les temperatures. Encara serà un dia assolellat amb temperatures elevades al centre del sud, on podien baixar un parell de graus les temperatures, i el cap de setmana començarà sense novetats, amb sol i calor a tota la comunitat. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.